N'hi ha una festa, que segur que tots en casa heu escoltat alguna volta, que se diu la Maera. I què és això de la Maera? Segur que a tu te sona, eh? Segur que a tu te sona, és el descens pel xúquer que fan amb aquests troncs, que és espectacular, mireu. Antiguament. Em diuen Leopard i soc el president de l'Associació Cultural de Maeros del Xúquer d'Antella. Es tracta d'una associació de ganxers que es va crear l'any 2012 amb l'objectiu de fomentar i recuperar una tradició mil·lenària que ha estat així al nostre poble des de l'època islàmica. I es tracta simplement de conduir el transport de fusta per rius. En Antella està documentat des del segle XV que es feia el recompte de troncs que baixaven pel riu des de Conca en viatges de 400 quilòmetres. Quan arribaven a Antella tenien un impost que es va marcar Jaume I, que era per cada 50 troncs un es destinava al castell de Xàtiva. Els Maeros d'Antella formen part d'una associació internacional en la que 6 països, Polònia, Alemanya, Àustria, República Txeca, Espanya i Letònia, estem nominats per a ser Patrimoni Cultural Mundial de la UNESCO. Vull aprofitar l'ocasió ràpidament per a convidar a tots els espectadors de Bona Vesprada a la desena baixada des de Sumacàrcer a Antella. 30 i 31 de juliol vos esperem així, els Maeros del Xúquer. Gràcies, salutacions a tots els espectadors de Bona Vesprada. Un beset. Un beset també per a tu. Qué chulo, espectacular la festa de la Maera. La Maera. En agost, haurem d'anar a veure-ho. Bueno, però crec que ho han adelantat en guany i si no m'enganye ho fan en julio. En juliol. Crec que és a últims. Molt bé, doncs anirem. Crec que és Anirem espectacular. No, això ho passaríeu bomba,